Esparreguera amb les persones desplaçades. Concentració a la plaça de l'Ajuntament d'Esparreguera aquest divendres 4 de setembre del 2015 a 6:45 de la tarda, malgrat el mal temps del dia. Un acte solidari davant el drama que viuen milers de persones desplaçades que fugen dels conflictes armats, camí vers l'Europa de la pau i de les oportunitats. Una iniciativa de l'Ajuntament d'Esparreguera que s'adhereix a la campanya de la plataforma Aturem el genocidi de la mar Mediterrani. A la concentració solidària presència de les forces polítiques locals, entitats d'Esparreguera i veïns. Breu parlament de l'alcalde, l'Eduard Ribas, vés el sentit de la trobada i el projecte d'una moció conjunta de totes les forces polítiques a l'Ajuntament d'Esparreguera. També el projecte de crear un registre de voluntaris per acollir els desplaçats. A l'acte s'ha tingut un minut de silenci en record de totes les víctimes d'aquesta tragèdia humanitària.
trobar aquesta concentració que s'ha fet arreu de Catalunya, el que s'ha fet, i entitats que s'han pogut adherir. Hi ha una pàgina web, que l'hem entrat a la web de l'Ajuntament ahir, però ja us la farem arribar. Hi ha un registre de voluntaris, que s'hi poden apuntar per mostrar acollir a la societat. Per tant, us ho passarem, també ho farem arribar, ho farem una mort. Intentarem de fer-ho d'una manera més clara, perquè vulgui també pugui tenir més informació i a la més. Però no sé la regidora, vull dir... Diu la regidora que s'anirà repetint aquestes concentracions a la mesura que no es donin resposta a les demandes que s'han donat de la societat i des dels ajuntaments i diferents entitats. Gràcies, eh? Gràcies.